I a Síria, durant el darrer mes, els bombardejos a Ghouta Oriental deixen més de 1.700 morts i milers de ferits. L'ONU ha alertat al Consell de Seguretat de les Nacions Unides que les ofensives i els atacs contra infraestructures civils i instal·lacions sanitàries continuen produint-se diàriament. De fet, denuncia que des de mitjan febrer s'han comptat 28 atacs a centres mèdics. L'organització denuncia que ja són 80.000 els residents que han hagut de deixar casa seva per no patir les conseqüències de la guerra i els bombardejos indiscriminats. Des del passat 15 de març, cap comboi humanitari ha pogut accedir a la zona més afectada.